Hola a tothom, comencem el curs de Hunyuan Taiji. Anem a veure com comença aquesta forma, una forma bàsica de 12 postures. En primer lloc, veiem un exemple de l'exercici que anem a fer. Aquesta seqüència consta de dues postures, Uji Qi Shi, postura de no polaritat i començament de la forma, i Qinkang Tao Tui, el guerrer de Buda, aixafa amb el morter. Un altre dia explicarem l'origen d'aquests noms, avui centrem-nos en la postura. Per començar, separem la cama esquerra d'una manera natural, una passa lateral, i repartim el pes al mig. Això es diu Uji, literalment vol dir no polaritat, és una postura en la que no hi ha ni yin ni yang. Qi Shi, començament de la forma, es fa pujant els braços fins a l'horitzontal i baixant-los fins a la zona de l'abdomen i els malucs, d'una manera molt relaxada. Si ho veiem lateralment, veureu com tot el cos acompanya. En el descens, tot el cos es plega suaument, mantenint la verticalitat de la columna, i les mans se relaxen al costat dels malucs. Quan pugem hi ha una expansió, tot el cos s'expandeix en l'aire i endavant, mira la relaxació en els canells i en els dits, i ara fem com acaronar una cortina suaument, sense cap força, preparant el cos, la ment i l'energia per al proper moviment. Quan les mans pugen, fixa't que pugen d'una manera fraccionada, espatlla, colze, canell, dits, com la trompa d'un elefant. No és un pal, no és una línia recta, i quan baixem també ho fem d'una manera fraccionada. Espatlla, colze, canell, són articulacions que es diferencien entre elles. El cap ha d'empènyer en l'aire, constantment, fins i tot quan baixem. No podem inclinar el cap. I, igual que hi ha una força en l'aire, hi ha una força de la pelvis que també puja, de manera que la distància entre espatlla i maluc es fa més curta. Fixa't com el cos es plega i la distància es fa més curta entre l'espatlla i el maluc, mantenint la verticalitat de la columna. Aquí hi ha la primera diferenciació entre yin i yang. Yang és el cap pujant en l'aire i yin és la pelvis arrodonint-se i permetent que hi hagi una relaxació a tot el tòrax. Sembla que el cos es plega suaument, les espatlles i els malucs se busquen una a l'altra i això condensa l'energia en el tantien, a la zona de l'abdomen, que ens servirà com a motor per la pràctica de Tai Chi. Per tal de no perjudicar els genolls, hem d'aconseguir que els genolls i la punta dels peus estiguin sempre en la mateixa línia vertical. Això ho fem baixant la pelvis i no plegant els genolls. Fixa't com hi ha una línia que no passem mai entre genoll i peu. Quan ho faig incorrecte, els genolls passen endavant i forcem l'articulació. Això castiga moltíssim el genoll i hem d'anar molt en compte en no caure en aquest error. Veiem ara la segona postura, Qinkang Tao Tui, el guerrer de Buda aixafa amb el morter. Comencem amb el moviment de les mans. Les mans fan un arc per l'esquerra i fem chance, que vol dir enrotllar un fil de seda. Fixa't com les mans roden sobre l'eix del braç. Des del dit cor hi ha una rotació, de manera que els palmells senyalen cap a l'exterior gràcies a la rotació de tot el braç. Fixa't com rodem tot el braç al voltant del seu propi eix. Simultàniament, obrim la cama dreta pivotant sobre el seu taló, mentre la cama esquerra segueix senyalant endavant. Fixa't com obro les cames en angle, se separen, i això ho fem simultàniament amb el moviment de braços. Fixa't com hi ha una rotació a la dreta, gràcies a la rotació que hem fet sobre el peu dret. Fixa't com durant la rotació baixem una miqueta al centre de gravetat,
el cap baixa una miqueta, però mantenint sempre la verticalitat de la columna. Per obrir les cames utilitzem l'obertura del pubis, sobretot del plec angonal, que anomenem qua en tai chi, obrim els qua, és una frase molt típica en tai chi chuan. Fixa't com obro l'angonal com una porta, de manera que hi ha una sensació de rodonesa sota les cames. Energia de rodar el fil de seda i obrir. Ara aguantem l'equilibri, aixequem la cama esquerra i posem el taló a davant una miqueta en angle i obrim les dues mans de manera que el palmell esquerre mira endavant i està en línia amb el peu esquerre i el colze esquerre està en línia amb el genoll esquerre. La mà dreta senyala amb el palmell cap al terra, directament. El cos està ben obert, l'energia està oberta. Estem en una fase expansiva, relaxada, còmoda i també d'extensió. Veiem-ho lateralment. Aguantem l'equilibri sobre el peu dret, aixequem el genoll esquerre i avancem el taló una miqueta en angle per no posar els peus en línia. Ara, obrim una altra vegada els angonals, obrim els qua, de manera que les cames queden rodones, tota la zona del pubis queda rodona i les cames senyalen en direccions contràries. Fixa't com hi ha un gran cercle a davant del pubis. Aquesta serà una postura molt important en el Tai Chi Chuan de Hun Yuan. Veiem-ho lateralment, aguantem l'equilibri, taló, fixa't com la punta del peu senyala una miqueta en l'aire, i ara hi ha una obertura de la pelvis i un pèndol amb la mà esquerra que passa per davant de l'abdomen mentre la mà dreta fa pressió cap al terra. Fixa't com el colze i genoll esquerre estan en línia i colze i genoll dret estan també en línia. Està tot en línia. D'aquesta manera el cos queda molt compacte i les articulacions tenen fermesa, tenen solidesa. Tai Chi té relaxació, però a dins té molta energia, molta vitalitat. Repassem un cop més les accions. Després d'empènyer amb el palmell, toco amb la punta del peu dret i faig un cop de puny de ganxo amb el puny dret, que ve des de baix com un pèndol, fins davant de la meva cara, davant de la meva mandíbula. Tot el pes està a la cama esquerra i el peu dret toca només amb els dits del peu, el taló està lleugerament aixecat. La passa es fa tocant només amb la punta del peu. Fixa't com només estic tocant amb els dits del peu, el taló està aixecat, i no hi carreguem el pes es queda a la cama esquerra. Aquesta és la postura anomenada el pas buit. I ara posem la mà esquerra davant l'abdomen mentre el puny dret s'aguanta en equilibri senyalant cap al cel. Simultàniament aixeco el genoll dret i el deixo caure amb un cop sec en el terra. Mentrestant, el dors del puny dret pica el palmell esquerre davant de l'abdomen. Tot simultani. Fixa't com el que farem serà tot el gest a la vegada. Anem ara encadenant les dues postures, la primera Wu Ji Qi Shi i la segona Qin Gang Dao Tui. Sense parar, anem a veure com es combinen i es fan d'una sola tirada. Preparació, Wu Ji Qi Shi. Qin Gang Dao Tui. Fins aquí la primera part del curs de Hun Yuan Tai Chi. Subscriu-te al canal, activa la campaneta per rebre notificacions i deixa'ns un like. Moltes gràcies.